Cada any, a Corró d'Amunt es disputa el clàssic partit de futbol entre solters i casats. L'enfrontament comença a ser tradició al municipi i cada any és més elevada la rivalitat entre els dos equips, tot i que no deixa de ser un partit entre amics de tota la vida al municipi. Aquest any, la victòria ha estat per als solters, tot i que el més important és venir a passar-ho bé i gaudir de la festa major amb les famílies i els nens. Prova d'això és a l'Eduardo, que juga cada any aquest partit. Sí, venimos todos los años y bueno, intentamos pasar el rato, lo que son los tres días de la fiesta y disfrutar un poco con la familia acá y todos los niños. Els veterans de l'equip de futbol de Corró d'Amunt, que aquest any han pujat de categoria, també han participat en el partit. De fet, no es perden cap edició del partit des que es celebra per festa major i que té un ambient totalment diferent al que estan acostumats durant la temporada.